La Secretaria de Formació de Comissions Obreres del País Valencià presenta la campanya Està a les teues mans per la formació. Amb aquesta campanya, Comissions Obreres del País Valencià se planteja donar difusió a tota l'oferta formativa que des del sindicat estem desenvolupant. L'objectiu d'aquesta campanya és arribar fonamentalment al col·lectiu de treballadors i de treballadores als que normalment no arriba la formació. Segons un estudi que tenim elaborat, els treballadors i les treballadores que normalment participen de programes formatius són aquells que ja han participat anteriorment i, per tant, que disposen de la informació. La informació, per tant, és una barrera a l'entrada i a l'accés a la formació professional. Per això, precisament, s'hem plantejat desenvolupar aquesta campanya. En aquesta ocasió, la campanya ha estat a partir d'un conveni amb l'Escola d'Arts i Superiors de Disseny de València, a partir del qual hem seleccionat entre distints projectes que s'han presentat als alumnes de l'últim curs aquell que més ens ha agradat. Especialment per les connotacions que té la imatge d'una mà, que fa referència al valor treball, tan significatiu per a un sindicat com aquest, i que al mateix temps fa veure que la decisió sobre la formació està a les mans dels treballadors i de les treballadores. La formació professional és fonamental per als nostres itineraris formatius, per al nostre futur professional, i per això nosaltres hem de ser responsables i hem d'emancipar-nos també a l'hora de prendre decisions sobre formació. En aquest sentit, no podem ser passius i esperar a que ens diguin quina formació hem de fer. Hem de ser responsables i decidir quina és la que volem fer. Per això, Comissions Obreres llança aquesta campanya i esperem que servisca perquè tots i totes conegueu un poc més el model de formació professional i participeu.